REC 3 Génesis, un rodatge ple de zombis. El caçador furtiu, una provocadora òpera romàntica. Home Natja, teatre fresc a la Beckett. Novel·la històrica, 3 exemples en misteri. Més misteris relacionats amb la religió, però aquest cop avui i al voltant del Pantocràtor més famós. Jo pujo a estiuejar aquí a la Vall de Boí des de l'any 97. Ja des del primer moment vaig quedar captivat per aquest entorn. Pensem que aquesta vall va ser tot un baluard militar de primer ordre entre 3 territoris en conflicte, com eren el Regne de França, el Regne de Navarra i el Califat de Còrdova. Hi ha proves de l'existència de castells, de fars, de torres de vigilància. Vam començar a investigar i vam veure que efectivament aquí hi ha molta part de la història no explicada i que, com que no podíem demostrar científicament i que tampoc és la nostra intenció, doncs vàrem novel·lar-ho.